Bé, aquest segon tema que hem tocat és un estàndard preciós que es diu Aire i Gin. I ara continuarem amb una balada. Suposo que és una de les balades que m'emportaria en una illa deserta si s'acabés el món. A més de menjar, segurament m'emportaria aquesta balada, que es diu Skylark.